Estamos ready con la bicicleta. L'única paraula que sé en japonès, que és Ohayo! To Black Mirror. Ho has vist? No. Bon dia, penya. Ja hem sortit de l'hotel. Què us anava a explicar? Que avui tenim una cosa molt guai a fer. És una de les coses que jo volia fer sí o sí a Japó. I és aquesta ruta que farem avui. Farem una ruta en bici, que són 70 quilòmetres. L'únic que no farem els 70 quilòmetres seguits. Farem 2 dies de ruta. Que podíem fer els 70 quilòmetres seguits i la penya se'ls fa? Sí. Que els farem? No, perquè ho volem disfrutar. Vale. És una ruta que passa per 7 ponts penjants i que va d'Imabari a Onomichi, o d'Onomichi a Imabari, la pots fer cap als dos sentits. Nosaltres la fem d'Imabari a Onomichi. I moltes ganes. Parem a mig camí als 35 quilòmetres aproximadament, així que avui ens farem uns 35 quilòmetres, demà uns 35 quilòmetres més, aproximadament. Què tal? Bé, preparada? Em sento bastant xof. Què més? Estic molt contenta perquè encara que porto aquest motxilón, que pesa a saco, no portaré la motxilla gran, no portarem la motxilla gran. Hem aconseguit que els de l'hotel ens enviïn la nostra motxilla a Onomichi, és a dir, d'aquí 2 dies. Aquí portem muda d'un dia, menjar, perquè també hem de portar menjar perquè on anem no hi ha per menjar. Vaig una mica cargadeta perquè porto l'ordinador a sobre, perquè posava que no deixéssim, que no asseguraven que tot arribés bé i clar, com que no vull que li doni ningú cop ni vull ninguna cosa, doncs l'ordinador va dintre de la motxilla. I anem a buscar la bici. Vinga. Mireu. La bicicleta. 100 pavos que ens ha costat. This is my bici es dirà mongeta. Per què mongeta? No ho sabem. Però mira, ja ens ha llegat això aquí, ho arribo a saber i porto més motxilla. Estamos ready con la bicicleta. Us vull ensenyar una cosa, gent. Una cosa molt guai. Mireu això. I direu, bueno, Mai, és un pont. I ja, no. Aquest pont és el pont penjant més gran del món. Fa 4 quilòmetres. 4 quilòmetres de llarg. I ara el creuarem en bici. És el pont més gran del món, 4 quilòmetres de pont. Vull dir, quin és aquesta locura? Farem en bici per aquí 4 quilòmetres. Hem vingut aquí a un spot per explicar-vos-ho bé i perquè veieu les dimensions d'aquest pont, perquè és impressionant. I encara que sembla que aquí s'acaba, no, continua. Són 4 quilòmetres, però mireu, a part, que xulo tot. Estem creuant el fucking pont més gran del món! El pont més gran del món! Iuuu! Mireu, això és impressionant, loco, impressionant! 4 quilòmetres de pont! El pont més gran del món! Vosaltres sabeu el temps que portem planejant aquesta ruta i en veritat no hem planejat res, ens l'hem mirat 10.000 vegades aquesta ruta, però no hem planejat res. Hem enviat les maletes avui, ahir ho vam gestionar. Les bicis les hem agafat directament avui. No tenim ni idea. Sabem si hem de deixar la bici avui, demà, ni idea, però estem creuant el pont més gran del món! Ha! Penjant, el pont més gran del món, penjant! Veu un senyor! Mira la gent com va. Hiper preparada i nosaltres anem amb una bici d'ir per casa. A veure aquest senyor. L'hem de saludar. Ohayo! Pues és l'única paraula que sé en japonès, que és Ohayo! Que vol dir bon dia! Hem decidit pillar un camí alternatiu, així que farem una mica més de quilòmetres, però mereix la pena. Mireu això. Uau! Oh! Són les 12:12.
I anem a menjar un sàndwich del 7-Eleven que porta 2 dies a la meva motxilla, espero que estigui bo. És de jamón, maionesa, hòstia, em fa una por aquesta maionesa, i lechuga. Un mixto. La basura es recull al mar de Japó. Hem fet un peron a mitja ruta i anem a menjar. Ara veureu el que menjarem, flipes. Estem a un restaurant supercasolà, ens ho estan fent davant. No ho gravaré per respecte a la senyora, però és espectacular. El que menjarem veritablement es diu com pizza japonesa, ¿vale? Però és una base de fideus amb ou, una base d'ou amb fideus per sobre i toppings, per així dir-ho. Però, en aquest cas, com estem a la prefectura de Hiroshima, ens l'hem demanat de tipus Hiroshima, així que també porta com un tipus pancake, un crep, com per sobre. Mireu això. Sobre li hem posat queso nosaltres, no porta queso de normal, però hem decidit posar-li queso. I ara li hem de fotre maionesa per sobre. Oh, el toque del chef. Arigato gozaimasu. Té gust a ketchup. Si et mengés uns espiatllers amb ketchup, ou i la crep és el millor. És un batiburrillo de tot, però està boníssim. És un batiburrillo de tot el que li pots fotre. Com quan arribes borratxo de festa i et fots uns macarrons amb moltes coses, doncs és el mateix. Que sí? Mola molt. Y nos volvimos a la ruta. A la ruta. Volvimos. Ui, mira, una cosa, jo ja estic utilitzant la marxa 3500 que té això, en plan, que vagi pràcticament sola perquè estic cansada. Portem ja 30 quilòmetres, a mi no me jodas, saps? I ja estem a prop de l'hotel, per això. Ja tinc ganes... Una siesta entra, I després a la tarda volem anar-nos a tornar a banyar al mar, a veure si podem. Pedaleo, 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 que te veo. Mofa, que bien pedalea usted. Hem deixat les bicis aquí i comença l'escape room. Hem arribat per fi, després de 30 quilòmetres o més, no sabem perquè no ho hem calculat, i ara toca l'escape room, que és el nostre hotel d'avui, perquè al nostre hotel d'avui no hi ha persones. En plan, entrem amb un còdic que ens han enviat i ale. Ens hem de venir aquí, em van enviar un còdic l'altre dia. Código de check-in 06. Molt bé. Està malament. Ah, pin d'entrada, perdó. Uau! I ara aquí hem de fer el check-in. A veure, in English, please. Amb un codi QR que em van enviar. I ensenyo el codi QR. Hello. The name, 2 persones, 1 room. I welcome, Mr. Mayi. Thank you for your reservation. Checking by... Vale. Oh, estic molt cansada. D'on ets? Soc. Em dic així, no soc japonesa, soc espanyola, molt bé. La meva... Està tot bé, sí, ja està fet. Start de càmera. El meu passaport. Agafem el passaport. Start de càmera. Ok. A veure, però està una mica mal fet, això, Què? Que no estàs... No, em diu que ara... Em diu que no. Ja m'ensenya els passaports. Uau, i ara ja ens diu: la teva habitació és la 204. Enjoy, i aquest és el número d'entrada a l'habitació.
Doncs cap a l'habitació. Primera reacció. Bueno, aquí hi ha un pàrquing de bicis que després deixarem la bici, molt ben pensat. Uf! Ui, com estan costant aquestes escales. Ah, mira, és aquesta la primera, directament. Plum. Arribar i moldre, sí. 39,14. Mira, aquí tenim la sala d'estar. Ho has vist? No. Mira. Tots palpant. Llavors he fet així, l'he xocat. Li has xocat? Mira. Xoques? Ala, i s'activa. Fa molt miedico, això. Uau! Tenim 2 llits. Olé! Molt bé aquesta habitació, la veritat. A veure com et xapa. Ho fa sol, eh? To Black Mirror. I aquí què ens han posat? 2 bates tofees? És com una camiseta, no? A veure si és còmode el llit. Oh! Sí, sí ho és. Vinga, adéu. Estamos ready con la bicicleta.